Bon dia, autoritats, senyores i senyors, president, alcalde. Bueno, no sóc una política convencional, els meus presentadors tampoc. Vicent és l'encarnació d'esta terra i ho porta escrit a la cara, com hauran vist, i al cor. Mai ha traït els seus orígens i, al contrari d'una filosofia imposada per un sistema depredador que valora la persona per allò que té, ell ha velat per allò que és, per qui és, i els ha donat una bona mostra d'això avui. Vicent, quan treballa a la terra, no l'agredeix, com tantes vegades s'ha fet al nostre territori. La treballa amablement, amb calma, amb estima i amb l'esperança que li torni el fruit del seu treball. Vicent representa la resistència de la bona gent i, com hauran vist, també la indignació de la bona gent. D'això és que ja se parlen damunt. Davant la possibilitat de donar un pelotasso, ell va dir que no, perquè volia seguir sent qui era. No anava a trair-se per diners ni pel miratge d'una vida buida, encara que plena de possessions. Qui coneix la trajectòria de Vicent entén les paraules d'avui. Vicent sempre recorda que totes les grans civilitzacions que abandonen la terra i l'obliden han fracassat, per grans inconquistadores que foren. Per a ell, la nostra connexió amb la terra és la mateixa connexió indestructible que tenim amb la nostra mare. En realitat, la filosofia de Vicent, la filosofia de vida, és la que el nou govern, a través de l'acord del Botànic, vol posar en marxa en els propers anys. I que se resumeixen que no volem gent que aspira a ser rica, sinó gent que visca amb dignitat. I els assegure que Vicent ho fa. I així estem, en aquest espai preciós, luxós. Potser per això, a banda de Vicent, el que més m'ubica d'esta sala és l'eixida de sol per damunt de l'horitzó de la nostra Mediterrània que tenim a l'esquerra i que tapen unes cortines. Agraïda per la seva invitació al Fòrum Europa i a compartir unes quantes idees polítiques, o a no compartir-les, però almenys a escoltar-nos. Aplega a vostès després de les conferències de l'alcalde de València, el senyor Ribó, i el president de la Generalitat, el senyor Puig, la qual cosa fa aquesta empresa més difícil encara, per no repetir-me en qüestions expressades per ells dos. Per això he donat que el president va centrar el seu discurs fa unes setmanes en assumptes econòmics, de finançament autonòmic i inversions territorials, jo em centraré més en les polítiques socials d'este govern, tal com tàcitament ens hem distribuït els dos la coordinació del Consell. L'última vegada que em vaig dirigir a vostès va ser el 15 d'abril passat, deixant al marge la presentació que vaig fer a l'alcalde de València fa 15 dies. Va ser poc abans de l'inici de la campanya electoral que havia de concloure amb les eleccions del 24 de maig. En aquella ocasió em vaig presentar davant de vostès plena d'esperança, il·lusió i de ganes, albirant un canvi polític que efectivament hem produït. Hem produït entre tots i totes. Ara em presento davant vostès com a vicepresidenta, portaveu i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, amb la mateixa esperança, il·lusió i ganes que fa 5 mesos, malgrat el desolador paisatge en què l'anterior govern ha convertit la Generalitat i les polítiques públiques. El 15 d'abril ja anunciàvem, en este mateix fòrum, que no hi hauria majories absolutes a les Corts. Ara, com vostès saben, ja no existeix cap majoria absoluta que es puga confondre amb poder absolut. Gràcies. Ara impera el consens, el diàleg i la negociació. El nou govern valencià és fruit d'un intens diàleg necessari, saludable i purificador després de tants anys de confusió democràtica. Diàleg sobre el que hem construït una sòlida base de valors i acords entre el Partit Socialista, Podemos i Compromís, que va tindre la seva visibilitat en l'acord del Botànic. Un acord, com vaig explicar fa 15 dies a les Corts, hem signat 3 forces polítiques per canviar radicalment, és a dir, des de l'arrel, les velles, injustes i antisocials accions de governs anteriors, que van ser amplament contestades i qüestionades per multituds de sectors socials, organitzacions, col·lectius i ciutadanes i ciutadans, com ja els vaig exposar així al mes d'abril. Ara tenim un Parlament que parla. Eix és l'origen de l'acord del Botànic. Un acord amb la ciutadania, públic i transparent, com la sala on es va signar. Un acord que significa la plasmació de la voluntat de 3 forces polítiques i una àmplia majoria social de generar una realitat econòmica, social, cultural, educativa, sanitària, ocupacional, mediambiental i vital, radicalment,
tornem als arrels, diferent a l'antiga. Una realitat que posa les persones en l'eix central de cada acció política. L'acord a què ens referim constava de 5 eixos bàsics. El primer, rescat de persones, perquè totes les persones tenen dret a viure en condicions que garantisquen la seva dignitat com a éssers humans i les polítiques públiques han de garantir aquests drets. No poden ser un obstacle a aquests drets. I, des de luego, no estan subjectes a disponibilitat pressupostària. El segon, regeneració democràtica i lluita contra la corrupció. Treballem per fer unes institucions transparents i eficaces on la societat civil té un paper protagonista en la presa de decisions, però també un govern que obriga calaixos, als gestores i faça pagar als responsables el desviament il·lícit dels diners públics cap a interessos particulars i sente les bases i proporciona els antídots perquè mai més puga tornar a passar el que hem passat durant els últims anys. El tercer, un govern que rescata els serveis públics, els restaura com uns drets socials, universals i col·lectius, eliminant la mercantilització que s'ha fet d'ells. El quart, un nou model productiu basat en el coneixement, la recerca, el desenvolupament innovador, articulant-se sobre la sostenibilitat social, productiva, ambiental i política i la reconversió ecològica de l'economia. I cinquè, per a poder fer tot això, un finançament just, constitucional i una auditoria ciutadana que defensa els interessos dels valencians i les valencianes dins i fora del nostre territori i verifiqui les despeses i la seva legitimitat. Es tracta de principis rectors que ja estem duent a terme en alguns casos i en altres es compliran en el futur. El nou govern valencià és plural i per primera vegada paritari. Tenim el mateix número d'homes que dones. No havia passat mai. Pareix mentira en el segle XXI, veritat? Quan encara no s'han complit ni els primers 100 dies de govern, podem ja avaluar les primeres mesures del Consell i el seu impacte en la millora de la qualitat de vida de les persones. El govern ha recuperat l'accés a la sanitat pública universal, tornant la targeta sanitària a les persones migrants i molts d'ells i les joves exiliats. Igualment s'han paralitzat tots els desnonaments del parc públic d'habitatge perquè l'administració pública és garant de drets i llibertats i no còmplice de la seva vulneració. Hem consensuat amb la comunitat educativa el nou calendari escolar, a més d'avançar l'obertura dels menjadors escolars al mes de setembre. S'han iniciat la creació d'una xarxa pública de llibres de text que permetrà la gratuïtat basada en la corresponsabilitat i la modificació de les beques de transport escolar eliminant els 3 quilòmetres lineals discriminatoris i certament amb un impacte molt negatiu en els xiquets i xiquetes. El govern també ha aprovat una moratòria de la llei que posava en risc els serveis socials municipals. Probablement és una de les majors afrentes que havia patit l'autonomia municipal. I són precisament els més pròxims a aquelles persones que realment necessiten aquests serveis. A més, ha pres la decisió d'eliminar el copagament per a persones majors i persones amb diversitat funcional, un copagament que havia ofegat moltíssimes famílies i havia fet abandonar a moltes persones els servicis i els centres que necessiten. També ha pagat l'endarreriment de la renda garantida de ciutadania i s'ha augmentat la cobertura a 800 famílies més i s'ha regularitzat el pagament de la nòmina de prestacions d'autonomia personal que des de 2012 s'efectuava amb 2 mesos de retard. No obstant això, som conscients de la ingent feina que queda per fer, donada la desastrosa gestió de l'antic govern en matèria de serveis socials i autonomia personal o en matèria de lluita contra la pobresa. I no se'ns escapa que 800 persones noves en el sistema de renda garantida de ciutadania no esborra la realitat de que en queden 13.200 sense incloure. També treballem de manera transversal. Un bon exemple és la recent creació de les unitats d'igualtat en totes les conselleries, que s'encarregaran de velar per la perspectiva de gènere en totes les polítiques públiques de la Generalitat amb l'objectiu d'aconseguir la igualtat entre homes i dones. És més fàcil treballar transversalment quan el govern se parla entre si. En matèria de transparència hem de destacar que la Intervenció General i l'Advocacia de la Generalitat, entre altres tasques, està revisant els comptes i auditant possibles irregularitats i els hem posat la data fins a l'1 de juliol. Pel que fa a la justícia com a garantia de drets i llibertats, el Consell ha iniciat un procés de revisió per augmentar gradualment les remuneracions del torn d'ofici, donat que són la defensa dels més vulnerables. I hem desistit de tots els recursos que la Generalitat tenia plantejats davant dels tribunals que objectivament anaven en contra de l'interès col·lectiu, en el millor dels casos, i en el pitjor suposaven un impacte insuportable per a les persones més vulnerables, com per exemple el del copagament en la diversitat funcional. Com veuen, el govern ha començat a invertir les prioritats
i aquesta inversió anirà més enllà dels enunciats. Es veurà reflectida en els pròxims pressupostos, on els recursos destinats a garantir la dignitat inherent als éssers humans, dels valencians i les valencianes, s'incrementaran de manera notable. Hauran notat que no he parlat de despesa, sinó de recursos. I no només és una qüestió terminològica, que també, sinó de concepció. Canviarem el paradigma d'atenció a les persones que requereixen els serveis públics, educació, sanitat, serveis socials, justícia. Al marge d'això, i com que no puc explicar totes les accions del govern que hem dut o durem a terme, perquè este des de juny acabaria en un sopar, i segur que senyores i senyors tenen coses millors que fer, em centraré en el meu discurs en tres qüestions fonamentals que vull compartir amb vostès i sobre les quals vull reflexionar. En primer lloc, afecten, aquestes tres qüestions, en primer lloc, afecta al poder i la gestió pública. En segon lloc, a l'empresa. Molts de vostès així són representants de l'empresa. I en tercer lloc, a la societat. És a dir, en primer lloc, els ingressos i la gestió tributària. En segon lloc, les clàusules socials en la contractació pública. Això que parlava Vicent abans, de l'ètica en les empreses. I en tercer lloc, la construcció d'una societat inclusiva. Doncs bé, comencem pel principi. Començaré parlant del poder i la gestió pública, que fa estretament vinculat a la fiscalitat i a un sistema tributari just, equitatiu i molt més progressiu. El dogma neoliberal, a força de repetir, ens ha volgut fer creure que les inversions públiques són un gasto, que cal contindre el dèficit. Únicament es fixen en les despeses, però obliden que els pressupostos també tenen ingressos. Per això cal trencar aquesta falsa premissa. Entenem que un sistema fiscal modern ha de prioritzar la inversió pública per al compliment dels drets fonamentals i adaptar els ingressos a aquesta necessitat, i no al revés. El dret no existeix en funció de la disponibilitat pressupostària, sinó que és el pressupost el que s'adapta a la necessitat de complir i garantir un dret. Nosaltres preferim parlar de la distribució de la riquesa a través del sistema fiscal. Basten les següents dades per a fer-nos una idea de la injusta societat en la que vivim. Un dia, en un foro aparegut a este, una senyora me va dir que l'impost de patrimoni era confiscatori. Si l'impost de patrimoni els pareix confiscatori, a veure què els semblen les següents dades. L'1% de la població espanyola posseix el 27% del patrimoni, és a dir, de la riquesa. El 9% següent acumula el 28,6%. És a dir, si vostès han sumat, més del 50% de la riquesa de tot l'Estat està en mans d'un 10% de la població. Mentrestant, a l'altra banda, hi ha un 30% de gent de les capes més baixes que només posseix un 2,3% de tota la riquesa. 30%, 2,3%. I un 80% de la part de baix de la població té el 32% del patrimoni. No és sostenible aquesta piràmide per la fractura social i per el col·lapse econòmic que generen. Hi ha coses que no poden esperar, com la lluita contra la desigualtat, que acabem de relatar, i n'hi ha d'altres que necessiten temps per a dur-se a terme. 20 anys de govern de la dreta, 24 en aquesta ciutat, han contaminat tant que la desintoxicació no serà ràpida. Si una cosa hem après durant aquest temps és que, a més de confondre majoria absoluta amb poder absolut, la dreta tampoc ha sabut gestionar. El que passa és que hem pagat massa car aquest descobriment. En aquests moments el deute públic és insuportable i inassumible. És un fet reconegut per tots els sectors socials, polítics i empresarials. Només els interessos del deute, perquè es facin una idea, superen en 6 vegades el pressupost anual de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i la conselleria encarregada de rescatar les persones més vulnerables. Podríem dir que és la segona conselleria de la Generalitat, atenent al seu pressupost, la Conselleria del Servei del Deute. I també és cert que aquesta administració està infrafinançada, ho deia el president fa unes setmanes, constituint una anomalia democràtica, ja que som l'única comunitat autònoma pobra que paga com si fos rica. Però un finançament just, com el que la Generalitat exigeix al govern, no remourà les desigualtats estructurals d'origen. S'ha de revisar també la fiscalitat i el sistema tributari com a garantia de redistribuir riquesa, element imprescindible per augmentar els índexos d'igualtat, però també per a la generació de més riquesa, donat que els països més avançats del nostre entorn són precisament aquells amb major índexos d'igualtat. I això, aquest sistema tributari just i redistributiu i progressiu, no només serveix com a reivindicació front a l'Estat, també nosaltres, en els impostos propis, hem d'aplicar-nos el compte.
És necessari, per tant, a més d'aconseguir, com dia, un finançament constitucional que s'assegure les polítiques públiques que garanteixen els drets dels ciutadans i ciutadanes i sobre el qual no em detindré més, donat, com dic, que el president ja ho va fer. A banda d'això, necessitem un sistema tributari redistributiu on l'esforç del finançament públic siga més equitatiu entre les diferents capes socials. Per això, este nou govern promourà modificacions normatives per augmentar els ingressos propis d'una manera més progressiva que faça que les rendes més altes, eixes que pertanyen a l'1% de la societat, eixe minúscul però poderós grup que acumula més del 25% de la riquesa, contribuïsquen més a la garantia del compliment dels drets de les persones a través de les polítiques públiques. La ideologia neoconservadora fomenta l'individualisme front a la col·lectivitat, fent, per tant, més vulnerable a cada persona. Però això té també com a conseqüència una debilitació de la democràcia, donat que s'avantposa la competició a la cooperació, el triomf personal basat en el fracàs de la resta front al triomf col·lectiu i la defensa d'allò propi a la defensa d'allò comú, del col·lectiu, del de tots i tots, del de tots i totes. L'altre dia inventaven una paraula en el govern, un neologisme, que era competició. Que és com un acrònim de cooperar i competir. El major enemic de la individualitat és el propi entramat de l'individualisme que no permet trobar la singularitat que només es pot trobar dins del col·lectiu, per comparació. L'individualisme és enemic de la individualitat. El ser humà es reconeix en el seu entorn, perquè si no, no es pot reconèixer. Per això hi ha poderosos interessos en aïllar-nos, en deixar-nos sols i soles front al poder, en trencar la societat, en fer-nos creure que el nostre èxit depèn exclusivament de nosaltres i, per tant, el nostre fracàs també, al marge del col·lectiu, com si no tinguera relació directa amb les estructures profundes que generen les desigualtats i les injustícies. El govern que propugnem impulsarà nous espais de codecisió col·lectiva on l'interès comú sigui el punt d'anclatge d'un nou sistema socioeconòmic. Un canvi de perspectiva que desmercantilitza els serveis públics per recuperar-los com a drets i deures de la ciutadania. El marc individualista establert induïa a estalviar despesa pública destinada a allò comú. La visió col·lectiva ha de donar suport, al contrari, a l'augment de la inversió pública, gestionada eficient i eficaçment per a millorar la qualitat de vida de les persones. I una dada, diversos estudis estimen que els serveis públics de què gaudim suposen el 40% dels ingressos indirectes d'una família mitja. Augmentant, per tant, la inversió en els serveis públics, estem augmentant els ingressos de les famílies mitges. Este govern ha canviat la perspectiva i no mira les persones com a usuàries o consumidores, sinó com a subjectes de dret, que inherentment a la seva condició humana tenen dret a l'accés al sistema públic de serveis que garantisca la seva vida plena. I l'exercici d'aquests drets no pot estar subjecte, com encara passa, a la situació administrativa de cada persona. I això té relació directa amb el segon aspecte que volia comentar-los, que és la responsabilitat social de les empreses en un nou pacte ciutadà. I no parlem només de les empreses mercantils que busquen el benefici dels seus accionistes o propietaris, normal, que també parlem d'elles, sinó d'aquelles entitats sense ànim de lucre vinculades al tercer sector que col·laboren amb l'administració pública en oferir uns millors serveis a les persones. Aquesta implicació col·lectiva en el benestar comú és essencial per poder desenvolupar les polítiques que es dibuixen a l'acord del Botànic i garantir un rescat de ciutadans i ciutadanes. La nova Conselleria de Transparència, Participació, Responsabilitat Social i Cooperació treballa transversalment amb la inclusió de clàusules socials en la contractació pública. Entenem aquestes clàusules com aquells requisits previs de valoració o d'avaluació necessaris com a criteris d'adjudicació més enllà de l'econòmic. Parlem de clàusules socials, per exemple, quan les empreses inclouen plans d'igualtat entre homes i dones, paritat en els òrgans de direcció, salaris justos als treballadors i treballadores, polítiques d'inclusió de les persones amb diversitat funcional, plans de respecte mediambiental i que tinguin en compte la petjada ecològica o rebuts als subministraments de materials basats en l'explotació infantil i moltes altres que vostès puguen imaginar. Si ens fixem, fins ara la lliure competència suposa en la pràctica que només les grans empreses poden convertir-se en adjudicataris de contractes públics, perquè el volum de negoci que s'exigís per a contractar sol ser de tal magnitud que impedís a les xicotetes i mitjanes empreses i al tercer sector poder concursar.
Però per si això farà poc, a més, els grans grups empresarials proposen rebaixes econòmiques inassumibles per a la resta a costa de precaritzar salaris i serveis. I moltes voltes amb rescats amb diners públics al crit de privatitzem els guanys i socialitzem les pèrdues. Un consell com el que nosaltres impulsem usarà els fons públics amb una verdadera orientació social i de manera eficient. I això ja al cap a la fi genera més riquesa i més benestar a compartir. Per tant, per a aquest canvi necessitem un element tan important per al nostre sistema com són les empreses coadjuven a realitzar-lo. Que les empreses, i moltes d'elles estan representades avui així, siguin còmplices d'aquesta estratègia per al bé comú. Es tracta, per tant, de fer política de sostenibilitat front les insostenibles, i no només en termes mediambientals, que també, sinó fent còmplices, com dic, a les empreses d'esta gran empresa comú. La nostra sostenibilitat es relaciona amb el benefici social i no amb les xifres del dèficit pressupostari. La sostenibilitat és també transversal i afecta totes les matèries del Consell. Els valencians, les valencianes, m'ho hauran sentit dir moltes vegades, som grans gestors de les coses xicotetes. I les polítiques mediambientals i socials poden aplicar-se des de les coses menudes. Una suma irreversible de xicotetes reformes pot constituir tota una revolució. Aquestes clàusules, amb xicotets canvis en les empreses, poden canviar tot un sistema. Aquesta implicació social de les empreses també passa per un compromís mediambiental. Hi ha gent que encara pensa que les polítiques de defensa del medi són una cosa d'ecologistes. Hi ha gent molt poderosa que procura que continuï aquest imaginari. Però l'impacte que la degradació del medi ambient està tenint sobre el conjunt del planeta és total i és sobretot econòmica. Només cal relacionar fets aparentment dispersos per adonar-se d'això. La gran majoria de les persones migrants que busquen refugi en altres països són refugiats mediambientals i ho seran en major mesura a mesura abans del segle. Són persones que s'escapen d'un territori que ja no és habitable, que ja no els dona de menjar, o d'un territori en guerra a causa, la majoria de les vegades, de la necessitat de control dels combustibles fòssils en franca decadència. El tercer aspecte a què volia referir-me és el del foment d'una societat inclusiva, on cal invertir el concepte assistencial que impera per fer una concepció universal de garantia de drets. Front a un model, senyors i senyores, d'una societat on cadascú té el seu lloc, nosaltres volem treballar per una societat on tots els llocs són de tot el món. Una societat on les persones en situació de dependència i les que tenen diversitat funcional, els xiquets i xiquetes, les persones majors, gaudisquen de plens drets, siguin visibles i ocupen tots els espais, privats i públics. Una mostra que aquesta concepció inclusiva impregna la política del Consell és, per exemple, la creació d'una Direcció General per la Igualtat i la Diversitat, inèdita en l'Estat, que treballa per visibilitzar els drets de totes les persones, amb independència de a qui estimen i com l'estimen, de a qui resen i com li resen o a quina ètnia pertanyen. Els drets bàsics de les persones també passen per posicionar visiblement i transversalment les polítiques d'igualtat. Per això, les polítiques d'igualtat de gènere estan situades a la vicepresidència del govern. Este govern considera imprescindible fer un salt qualitatiu en la manera de veure el món. La perspectiva de gènere en l'economia és imprescindible. La mirada ecològica, inclusiva, holística d'una nova economia que posa en valor les tasques de cura i reproductives, que són aquelles que sustenten la vida, és imprescindible. El capitalisme tradicionalment ha fet fora del model productiu totes les labors vinculades a la cura de les persones majors i les menudes, de les dependents, i també totes les eines dedicades al manteniment de la llar, de la infraestructura necessària per al manteniment de les famílies o del lligam social. I tot això ho ha carregat a l'esquena de les dones en desigualtat laboral i social, i a les quals ha relegat fora del mercat de treball durant moltes dècades i les ha vinculat d'una forma de vida discriminatòria. Nosaltres volem posar en valor tota aquesta feina invisible. Són alguns dels canvis necessaris per a fer un model productiu distint, inclusiu, on les persones se situen per davant de l'economia. La bretxa salarial és i continua sent una realitat. Malgrat els diversos plans i programes sobre igualtat d'oportunitats, la bretxa persisteix. Les dones cobrem entre un 25 i un 30% menys que els homes en les mateixes condicions de treball. I a més, ens costa molt més arribar als llocs de certa rellevància o capacitat de decisió. I així entrem en el cercle viciós de que estem excloses de les esferes del poder,
on es decideixen les polítiques que ens acaben deixant fora. Algunes taules són una mostra. Crec que les úniques dones que n'hi ha en aquesta primera taula són aquelles que s'han situat al govern paritari de la Generalitat. I és la taula més important, no? La societat no canvia amb tan sols unes lleis, uns decrets o unes ajudes. Però allà on s'apliquen mesures per a fer igualitàries les oportunitats entre homes i dones, les dones ocupem els espais públics i els homes també redefinixen el seu paper social i familiar. La llei d'igualtat n'és un exemple. M'agradaria recordar també que afavorir el canvi de rols tant de les dones com dels homes enriqueix el punt de vista, millora les sinergies del coneixement, aporta visions més complexes als problemes i ens fa més felices i complementàries a les persones. En definitiva, el canvi conceptual que volem impulsar des del Consell deriva d'un canvi profund en la concepció del poder. Front a la concepció del poder com un fi, com un guardó que calia conservar al preu que fora, nosaltres entenem que el poder és la capacitat d'actuar per a millorar la vida de les persones. Persones que han fet una cosa tan important com dipositar la confiança en nosaltres. Per a nosaltres el poder no és un substantiu, sinó un verb. Per això, com ja hem dit reiteradament, la política que impulsarem serà pensant en la següent generació i no en les següents eleccions. I totes aquestes polítiques i la nova concepció del poder, per a nosaltres substancials, requereixen del diàleg, el consens i la participació de la ciutadania. Ho deia abans Vicent, d'una manera molt clara. Perquè són elements intrínsecs a la nostra manera d'entendre la política. En menys de 3 mesos, des que vam prendre possessió del càrrec, el ritme de reunions amb associacions, entitats, col·lectius, ciutadans, altres administracions públiques ha sigut frenètic. Per posar només un exemple, l'equip directiu de la nostra conselleria ha mantingut més de 270 reunions en aquests escassos 90 dies i així en la resta de conselleries. I de cada una d'aquestes reunions ha sorgit una idea, una proposta, que després s'ha incorporat a l'acció política. Aquesta manera d'entendre la participació contrasta, per exemple, amb la del govern d'Espanya. No és comprensible, no ho és, en termes democràtics, que el president del govern no atenga una petició de reunió formulada pel president de la Generalitat, un president d'una comunitat autònoma o que un ministre deriva a un secretari d'Estat una entrevista sol·licitada per una vicepresidenta o un conseller o consellera. No desprecien el càrrec ni a la persona que l'ostenta, sinó a les persones que els han votat i al poble que representen. Són les concepcions verticals i absolutes de la política, eixes que hem desterrat i a què feia referència abans. Només d'aquesta concepció de la cosa pública, tan allunyada de les necessitats de les persones, s'entén la gestió, millor dit, la no gestió, que el govern d'Espanya està fent davant la crisi de refugiats més greu que ha patit Europa des de la Segona Guerra Mundial. Este executiu espanyol s'escuda en accions com les del govern d'Hongria de no admetre persones refugiades per a col·locar-se en la còmoda inacció tan característica de Rajoy, però que resulta letal perquè cada minut de silenci el nostre mar, que sempre ha sigut un pont entre cultures, es converteix en una fossa comuna de naufragis coneguts o anònims amb els quals, no ho dubten, naufraga la nostra civilització. Si, com deia la poetessa nicaragüenca Yoconda Belli, la solidaritat és la tendresa dels pobles, el poble valencià, les famílies, les institucions públiques, les ONGs, les empreses privades han demostrat una tendresa a l'alçada de les circumstàncies. Per això els anuncia que este divendres el ple del Consell aprovarà la constitució d'una comissió mixta permanent de coordinació de l'ajuda a persones refugiades en el marc de l'operació Esperança Mediterrània, perquè, com diu el poeta Mario Benedetti, davant del patiment de milers de persones, ja és bastant grave que un sol home o una sola mujer contemplen distraídos el horizonte neutro. Però en canvi és atroz, sencillamente atroz, si és la humanitat la que s'encoge de hombros. Acabe, senyores i senyors. Els canvis que propugnem no són fàcils ni ràpids. Entenem l'ànsia de molta gent, però si no volem fer política de maquillatge, sinó canvis substancials estructurals, necessitem temps. Hem trobat una administració desfeta, abandonada pel que fa a la gestió econòmica, a la gestió del personal, els equipaments bàsics, amb sobredotacions innecessàries en alguns casos i amb carència de personal i de mitjans en la majoria, i normativa pensada per obstaculitzar la reversió de les retallades. Repensarem el funcionament de l'administració pública perquè siga àgil, sense perdre garanties i servisca els interessos de la persona que necessita a l'administració. Cal generar un nou orgull cívic, col·lectiu, al voltant de la idea de la faena ben feta, i aquesta idea que sempre ens ha caracteritzat als valencians i valencianes.
la creativitat, el talent, la justícia, la sobrietat, que no és sinònim, no és sinònim d'austeritat letal, i l'honestedat, en com diria Eiximenis, el regiment de la cosa pública, eixes han de ser les nostres senyes d'identitat. El nostre repte és il·lusionar a la societat amb una nova lògica racional on quede clar que és millor allò sòlid i sostenible en benefici de la col·lectivitat que el regat curt per al guany d'uns pocs o els saraus efímers que ni tan sols ens han donat pa per avui i fam per a demà. I esta nova lògica, senyors i senyores, val per a totes les polítiques. En esta línia treballarem sense descans, fent passos cada dia, sense perdre mai la perspectiva de treballar per una societat millor, podent anar sempre amb la cara ben alta i mirant als ulls de la gent. Moltes gràcies. Gràcies.